Rocks. Silenci a la sala! Avui jutgem el senyor culpable per l'assassinat del Pare Noel! Jo no vaig fer res. El seu trineu va punxar una roda i quan va baixar per canviar-la, el Pare Noel no es va recordar que era a 1000 metres d'altura. Una roda? En un trineu? Això és mentida, senyor culpable! Tenim fotos que ho demostren! Aquestes fotos estan trucades. Miri, m'han dibuixat un bigoti fals. És cert, aquestes fotos estan trucades. No s'accepten com a prova. Amb el seu permís, senyor jutge, crido a declarar el testimoni de l'acusació. Un elf del Pare Noel. Senyor elf, ens podria dir quina és la seva tasca exactament? Preparo regals per tots els nens del món. Creu vostè que l'acusat va ser l'home que va assassinar el seu cop? No en tinc ni idea. Però si ell no l'hagués mort, l'hauria mort jo mateix. El Pare Noel ens feia dormir a calaixos i embolicar regals durant 364 dies, les 24 hores. Aquest testimoni no és vàlid. En té algun més? Sí, però no vol descobrir la seva identitat, senyoria. Vostè hi era. Va poder veure el senyor culpable assassinar el Pare Noel? Sí, jo el vaig veure. Va ser horrible, però ara tinc por. Si aquest boig sabés qui sóc, em mataria. Merda. Sempre se m'encén el nas en el pitjor moment. No pateixi, l'acusat mai no sabrà qui és vostè. L'advocat té alguna pregunta? Sí, dos horitzontal amb 6 lletres. Nom del ren amb nas vermell que acompanya el Pare Noel. Aquesta me la sé. R-U-D-O-L-F, Rudolf. Merda. No tinc més preguntes, senyoria. Bé, senyor culpable, ara el declararé culpable. Un moment, no és tan greu que hagi mort el Pare Noel, senyoria. Li ha comprat alguna cosa a la seva dona? No. Doncs tingui clar que segurament quan li compri no li agradarà i s'enfadarà amb vostè. Si no existís el Nadal, les parelles no s'enfadarien perquè ningú no estaria obligat a regalar res. Doncs té raó. Vostè és un coi de geni. Queda lliure, senyor culpable. No sé si és bona decisió, senyoria. Vostè no coneix la meva dona. Bé, de fet, sí. Una mica. Ens veiem d'amagat. L'estimo. Doncs moltes gràcies. És tota seva. I els meus fills també se'ls pot quedar. S'aixeca la sessió!